Dimarts, l'autora Inés McPherson va presentar a Badalona la seva última novel·la, Els fils del mar. Avui ens acompanya el Connectats per explicar-nos alguns secrets d'aquesta obra. Bona tarda, Inés. Hola, bona tarda. També saludem a la nostra companya, Andrea Romera, que es troba als estudis de Ràdio Ciutat de Badalona. Bona tarda, Andrea. Bona tarda, Carme. Bé, Inés, explica'ns una mica de què va la història, fes-nos la sinopsi molt, molt breu d'aquesta novel·la, Els fils del mar. A veure, intentaré ser breu. És una novel·la que parla d'un poble que està situat a una costa, que podria ser una costa coneguda, i on hi ha tota una sèrie de normes i de llegendes que s'apliquen sobretot a les dones. És a dir, les dones, hi ha tota una sèrie de coses que no poden fer. Llavors, a partir d'aquí hi haurà una sèrie de personatges que hauran d'anar descobrint una miqueta quins són els seus propis límits i si els poden traspassar. Més o menys. El mar podria ser una metàfora d'alguna cosa? El mar és una metàfora molt, molt important. És, clar, per una banda, és el lloc que, teòricament, si estàs en un poble una miqueta aïllat i només tens el mar al costat, probablement és un dels llocs on treus el menjar, no? Llavors, què passa si, per exemple, un dia el mar deixa de donar-te menjar perquè cada cop que surts al mar tens un accident o tens un problema, no? Doncs que probablement el mar el veuràs com l'enemic. Però, per una altra banda, si tu estàs sempre sentint que no pots fer, que no pots anar, que no pots pensar ni desitjar res que no sigui allò que t'han dit, el mar es converteix en un horitzó, en una possibilitat de fugida o de futur. I en què t'has inspirat per escriure aquesta història? Clar, això és... Jo, per una banda, he estat estiuejant molts anys a un poble de la Costa Brava i em fascina el paisatge, em fascina la roca, em fascina el color que hi ha en aquell mar. I a partir d'aquí, doncs, vaig tenir com moltes ganes de poder ambientar una història en aquell paisatge que per mi té quelcom d'animal, quasi, no? O sigui, hi ha cales i roques que tenen forma que podrien ser de drac, de serp, no? I, per tant, tota aquesta idea de que la natura té animals, però, a més, ella mateixa pot ser animal, pot ser un ésser viu, doncs vaig tenir ganes de també explorar una miqueta per aquí, no? I a partir d'això i d'algunes històries i mitologies que vaig anar trobant també, no de la Costa Brava només, sinó de tot Catalunya, doncs vaig anar també construint una miqueta l'imaginari que hi ha al llibre. La protagonista d'aquest llibre és una nena, una noia que es diu Janira. Aquesta protagonista està inspirada en algú en concret? No, a veure, és un personatge que té un paper molt important dins la novel·la i que si haguéssim de buscar alguna inspiració podríem tenir-la en certs aspectes de la meva professió, perquè jo sóc narradora oral i la Janira podríem dir que és també la narradora d'aquesta novel·la, no només perquè pugui narrar la seva història, sinó perquè és aquella que escolta i potser també ens transmet les històries dels altres. Com bé comentaves, tot el llibre està, bueno, l'argument gira entorn a les dones, no? A una prohibició que se li fa a les dones. Les lectores dones que llegeixin aquest llibre es poden sentir identificades en algun aspecte amb la Janira, extrapolant la metàfora del mar a altres àmbits de la nostra vida, per exemple? A veure, jo espero que... No sé si es poden sentir identificades, però sí que potser poden fer alguna reflexió respecte a certs comportaments que vivim i que tenim, no? O sigui, s'intenta parlar una miqueta de com creem un relat, no? O sigui, quan nosaltres anem repetint sempre una mateixa idea de com funciona el món i del que està bé i del que està malament, ho acabem convertint quasi en llei, no? Llavors, clar, si els estem dient als homes que poden fer unes certes coses i a les dones no, no? Doncs això acaba convertint-se en una cosa que acceptem. I, per tant, aquí hi ha una reflexió una miqueta de com expliquem les històries, de com transmetem aquestes històries a fills i filles i com això doncs, potser necessita que ho anem trencant i ho anem treballant per explicar unes noves històries on hi hagin també unes noves fronteres, no? O potser no hi hagin aquestes fronteres, precisament.
Aleshores, el teu llibre, Els fills del mar, podria ser com una barreja, diguéssim, entre un punt d'entreteniment, però alhora també d'aprenentatge. A veure, és un... té... clar, jo quan explico la sinopsi intento no explicar segons quines coses, perquè clar, hi ha un moment en el llibre que hi ha un punt de crueltat, aviso, no? És... i llavors, clar, o sigui, hi ha entreteniment, sí, hi ha una història que espero que pugui agradar i que pugui enganxar, però també hi ha un punt de dolor, perquè a vegades també és necessari veure aquest dolor per poder anar a reflexionar sobre segons quines coses, no? Però sí, hi ha un interès també en això, no? En intentar reflexionar una miqueta sobre comportament humà i com anem repetint segons quines coses que ja tocaria que no repetíssim. Mm-hmm. No és el primer cop que publiques un llibre enfocat en una temàtica així com de dones o en perspectiva feminista, no sé ben bé com definir-ho. Es podria dir que és el tema sobre el que més t'agrada escriure o amb el que et sents més còmode? A veure, jo reconec que és potser des de fa uns quants anys sí que ho estic explorant més. Més que res perquè crec que també des dels gèneres fantàstics parlar de tot el que són els universos femenins dona una llibertat que a vegades no tens quan treballes des d'un altre lloc, no? Actualment hi ha cada cop més dones escriptores, sigui aquí o sigui altres països, que estan treballant el fantàstic, no? Per poder explorar doncs això, no? El desig, la llibertat femenina, la identitat, fins i tot el concepte del monstre, no? O sigui, de com ens veiem, de com veiem el diferent. I és un tema que a mi m'apassiona. Perdó. I clar, és un dels altres temes que reconec que també m'agrada molt i que també estic explorant és el tema del cos, no? O sigui, com el mirem, com el tractem i què pot arribar a representar per nosaltres. Parlem del cos de la dona o del cos en general, dels dos gèneres? Sobretot del cos de la dona. Del cos de la dona perquè, a veure, que actualment també estem veient que hi ha tota una sèrie de temes que afecten també el cos masculí, no? Perdó. Ai. Tranquil·la. Però, oi, senyor. Però, clar, durant massa temps el cos de la dona ha estat un lloc on s'ha infringit violència i no només parlo d'una violència que pot ser sexual, sinó que, clar, o sigui, has de ser d'aquesta manera, has de ser d'aquesta altra, has d'encaixar en un prototipus, no? O sigui, hi ha llibres, per exemple, el de La dona eterna del Pep Prieto, que parla precisament de com les dones del cinema arribat a un punt desapareixen, no? Que això són les coses que també es reivindica des de fa molt de temps, que hi ha un moment en què les dones desapareixen, deixen de ser interessants pels papers i els homes, en canvi, segueixen, no? Per què? Doncs perquè el cos de la dona i a la cara de la dona se li demana tota una sèrie de coses, no? Se't demana que siguis mare, se't demana que siguis així, se't demana que siguis aixà, no? Que s'està començant, insisteixo, també a anar canviant, no? Però el cos femení és un espai on s'ha infringit molta violència, molt de control, molta submissió i crec que s'ha de poder reivindicar una llibertat més gran en aquest sentit i una diversitat de tot tipus de cos, de tot tipus de desig i de qualsevol cosa que realment es vulgui fer des de un respecte cap als altres, però sobretot cap a un mateix. De fet, la literatura és un bon espai, no?, per aquesta reivindicació i per potser educar fins i tot una mica la societat. Sí, clar, a veure, això sempre també depèn una miqueta de les ganes que tinguis de poder llegir entre línies, diguem-ne, no? Però sí que jo crec que la literatura de sempre, i sobretot la de gènere, intenta fer una miqueta de reflexió, no?, de sacsejar una miqueta la mirada de la gent, no? O sigui, llegim de Úrsula K. Le Guin o l'Octavia Butler, veiem que estan fent tota una reflexió sobre, per una banda, la relació de l'altra, no? Com veiem el que és diferent sobre temes polítics i com pensem també això, no? Com pensem la dona, com pensem l'explotació econòmica, tota una sèrie d'elements, no? Que, clar, o sigui, són terrenys que donen molt de joc perquè, clar, com que pots portar les coses molt al límit, no? O pots fer una cosa molt més gran del que podries fer quan estàs en un espai més realista, doncs dona molt de joc i dona peu a que, si vols, puguis reflexionar sobre moltes coses. Tornant ara a aquest llibre que has estrenat, Els fills del mar, com ha estat el procés d'escriure'l?
A veure, això és, clar, és una novel·la que, en el fons, com deia abans, no, que la Genira és una miqueta una narradora, no, d'històries, és una novel·la que, en el fons, també està plena d'històries, no, de relats. I, de fet, l'origen de la novel·la és un relat. No? Vaig fer un relat, i aquest relat, doncs, anava com bategant, anava veient que quan anava escrivint d'altres històries hi havia un tema que anava sortint, i vaig dir, escolta, aquí hem de fer alguna cosa, i llavors, des d'Espècula, quan em van preguntar, vaig dir, doncs ja està, tinc l'excusa per explorar això que veig que tinc ganes d'escriure i que va sortint per molts llocs, no? Que era aquest mar, aquest cos i sobretot la feminitat, no? Aquest desig femení en tots els sentits i bé, jo crec que és això, o sigui, per això hi ha un punt de històries dins de la novel·la, no? No de contes, potser, però sí d'una miqueta de xarxa de relats. Em crida l'atenció per què vas triar aquest títol, Els fills del mar. A veure, bé, aquí parlarem d'un dels elements que apareix al llibre. Hi ha un moment on clar, a les llegendes i mitologies africanes, Anansi és el déu aranya i és el déu que coneix totes les històries, no? Llavors, hi ha un moment on, clar, quan la Genira es posa a explicar certes històries, no ho pot fer simplement pensant, sinó que necessita anar teixint com aquest Anansi, com les aranyes, no? I va teixint tota una història amb uns fils, no? I això té una relació amb el tema del mar, que aquí ja no puc entrar, però és per això una miqueta, no? Perquè vaig agafar aquesta idea d'Anansi com a coneixedor de totes les històries, i em vaig imaginar a la Genira una mica com una representació més terrenal i més acotada d'aquest ésser. Mm-hmm. Aquesta novel·la va dirigida a un públic juvenil, si no m'equivoco. No, llavors. Això no. bé, a veure, podrien llegir-la, però no, és més per adults. És Vale. Més per adults. Si no, clar, que ho podrien, i segur que hi ha lectors de segons quines edats que podrien llegir-se'l, però clar, hi ha un punt de violència que no sé fins a quin moment es podria llegir o no en segons quines edats. Sí, clar. Dimarts vas fer la presentació dels Fills del Mar a Badalona. Com va ser la rebuda del teu llibre a Badalona? Bé, molt bé. La veritat és que, a veure, la llibreria La Mitja Mosca és molt maca, ens vam sentir molt, molt a gust, l'espai és molt acollidor, i bé, la veritat és que, a veure, com aquestes coses de les presentacions, no? Que per sort, doncs, de tant en tant també et venen amics i això, però clar, també ve gent que no et coneix o que tu no coneixes, i llavors sempre és interessant, doncs, saber com han arribat aquí, què els hi ha creat l'atenció, no? Però la veritat és que va ser una presentació que jo crec que va sortir força bé, i fins i tot de manera espontània van demanar que llegís un trosset, vaig llegir un trosset, o sigui que la veritat és que jo com a mínim vaig sortir contenta. Veus la possibilitat de que hi hagi una segona part dels Fills del Mar? No ho crec. Més que res, pel tipus de tancament que he fet de la història, jo crec que queda força tancada. Aquesta queda tancada, però ara mateix estàs treballant en algun altre projecte, en algun altre llibre, novel·la... Ara, és ese punt que no sé si es pot dir o no, però estic treballant a una antologia de contes no meva, sinó que farem amb d'altres autors, no? que intentem també filar tota una sèrie de coses. Ara, per exemple, acaba de també arribar a les llibreries una antologia on he participat, que és Vapor Negre, que és una antologia de relats, però que està feta amb un concepte de fix-up, que és que tots els autors hem fet un conte, no? Cadascú de nosaltres, però tenint en compte els altres relats de tots els participants, creant un fil conductor amb els mateixos personatges, tenint en compte una sèrie d'esdeveniments. Per tant, és com això també, no? De nou, un tipus de llibre que són relats, però que alhora intenta ser una mica una cosa més gran que un relat. Inés, s'acosta Sant Jordi i és inevitable que amb un llibre acabat de sortir del forn, pràcticament, doncs et preguntem per si tens prevista alguna activitat amb motiu d'aquesta diada.
A veure, en principi, clar, farem un... L'editorial tindrà paradeta i farem signatures i aquestes coses, i després, clar, sí que anirem a Gigameix, que és la llibreria de Barcelona que està dedicada sobretot al fantàstic, i allà farem també alguna coseta. I ara per ara vaig fent això. És com que acaba de sortir també, doncs, és deixar que el llibre respiri, anar rebent feedback... i bé, si van sortint més coses, doncs en farem, no? però bé, jo per ara aquesta és la cosa. Jo Sant Jordi reconec que, com que m'agrada molt passejar-me i anar a veure la gent, mai penso en què he de fer jo. Deixes el protagonisme per uns altres, no? Sí, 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 que ells signin, que jo vaig a saludar. Però sí, aquest Sant Jordi em tocarà, suposo. Doncs Els fils del mar és la novel·la de la Inés MacPherson, que avui ens ha acompanyat en aquest tram final del Connectats per parlar-nos d'aquest treball. Gràcies i que vagi molt bé la diada i el llibre. Que vagi molt bé, Inés. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies, Andrea. Bona tarda. Bona tarda, Carme.